falla 2023, per la teva presidència, queden poquets minuts de la que se creu. Què se dius tu ara, en aquest moment? Ara nerviós que hi ha tot bé i que se prenga foc a la primera. Que preparen bé totes les tragues i tot el que n'hi ha que ficar dins perquè se prenga foc. Però quan... És que tu ja portes experiència en el món dels falles. Uns quants anys, tu ja. Sí, però quan s'encenga, quan veig les primeres flames, creus tu que serà com sempre? No, com sempre no. Este any res ha sigut com el resto d'anys que sigo fallant. Este any tot és més especial. Ja quan se creme ja vol dir que ja s'ha acabat tot i a partir de demà començaràs un cicle nou i et tornaràs a començar a preparar, a treballar i a organitzar les falles del 2024. Quina valoració pots fer en general del que ha sigut aquesta setmana? Esta setmana ha sigut intensa. Setmana de nervis, setmana de molt de treball i de molta organització perquè tota la meva comissió pugui disfrutar de les falles. Bé, doncs anem a veure si pots preparar el que és la crema i quan toca li picaré un foc, no? Així és. Jo tinc confiança plena en José. Sé que està en té i va aixir tot perfecte. Moltes gràcies. A tu, Enrique. Bona nit. Bona nit. Bueno, acabo de parlar amb Raül, de la president de la falla, i li he preguntat que estem a poques minuts de que tot s'acabe i què sentes dir, no? I tu què sents? Perquè la fallera major és la primera vegada que és, sí. Veritat? Què trobes tu? Quina sensació va a tu? Pues he trobat molta il·lusió, molts sofocos perquè plorar mogolló, he fet amistats, crec que va ser un any inolvidable per a mi. Sí? Sí. Però ara quan t'agarres la metja per pegar-li foc... Estic un poc assustada, la veritat, però pense que va ser una cosa per al record. Sí. Quan veig que el monument se vaig a consumir, quan veig que tu creus que vas a traure una llàgrima... Sí. Sí? Inclús jo crec que antes també. Sí? Sí. I només acaba amb il·lusió per l'any que ve, no? Home, il·lusió sempre la tenim, any per any, i quan torna a repetir, tornaré a tindre la mateixa il·lusió que aquest any, la veritat. I quina valoració pots fer d'aquests últims dies que ha sigut l'apoteosi? Te puc dir que un 10. Sí? Sí. Molt de cansanci, molta il·lusió i molt de caminar i tot. Ha valgut la pena. Bueno, anem a veure. Fins a l'últim minut. Corrent risc, no? Sí, sí, la veritat és que sí. Bé, doncs te desitjo que vagi tot bé i que l'any que ve seguim treballant per la falla, no? Moltes gràcies. Bona nit. Se tira una marxa, home. Vaig a fer un repolset de pa, ficar una porta... Hola, jo no sé, si acaba el pajarà, passe? Thank you.
Pues si os parece el pide cuartito.
¡Diálogo!